L'agrupació esportiva Roses no ha volgut deixar de perdre un dels actes més importants de l'inici de la temporada i ha adaptat la presentació dels seus equips a la Covid-19. El club creu que aquesta és una activitat molt important que ajuda a fer pinya i per això no han volgut deixar-la de fer, aprofitant que la flexibilització de les mesures de seguretat han permès reprendre l'activitat dels clubs amateurs aquesta setmana. Habitualment aquesta solia fer a finals del mes d'octubre, un cop iniciada la temporada, però aquest any no va ser possible, ja que després de la segona jornada de competició, les restriccions per contenir la pandèmia van obligar a aturar els entrenaments i els partits durant 3 setmanes. Ara, amb la flexibilització d'aquestes, l'AE Roses ha volgut dur a terme la presentació dels seus equips per aquesta temporada de 2020-2021, presentació que s'ha fet a porta tancada al llarg d'aquesta setmana, aprofitant les sessions d'entrenament on abans de començar s'han fet les tradicionals fotografies d'equip per cada categoria i una d'individual de cada jugador. Creiem que era dient fer la presentació a nivell virtual, no? Els nens que vinguin a entrenar posen una roba de partit i fem la foto perquè les famílies tinguin un record d'aquesta temporada. Ja que se'ns escapaven les dates per mirar de fer una presentació i veient que les mesures per poder fer una presentació multitudinària no seria possible, hem preferit fer-la d'aquesta manera, fem a via i així traiem un dels punts de la temporada d'enmig. L'agrupació esportiva Roses, que enguany celebra el centenari de la seva creació, compta aquesta temporada amb un total de 19 equips i uns 280 jugadors repartits en 8 categories diferents que van des de l'escoleta i prebenjamí fins al primer equip de tercera catalana. Aquesta temporada el club també compta amb un nou coordinador esportiu on Nelson Hinojosa agafa el relleu de Ramon Pérez després de 10 anys al capdavant de la direcció esportiva. El principal objectiu que s'han marcat per aquesta temporada és recuperar la primera divisió dels equips cadet i infantil per així tenir tot el futbol base a les mateixes categories i poder oferir un projecte engrescador perquè els joves no marxin de Roses buscant aquest al·licient. Pel que fa al primer equip, en Nelson ens ha explicat com a jugador que tenen potencial i una bona plantilla per pujar a segona catalana, ja que la temporada passada van quedar molt a prop de les posicions d'ascens, però creu que han de seguir treballant per si aconsegueixen l'ascens no tornar a baixar la següent temporada i mirar de mantenir la categoria. El nou coordinador arriba amb moltes ganes i il·lusió per afrontar aquest nou repte esportiu amb idees i aportacions noves per posar el seu granet de sorra, però amb una clara línia continuista a la feina que ha fet el seu predecessor la darrera dècada. En Nelson creu que el club es troba en un moment dolç a nivell esportiu institucional, tot i els efectes negatius de la Covid en l'esport, i té moltes ganes d'ajudar-lo a créixer amb nous projectes que ens detalla a continuació. Estem planificant, per exemple, ja el campus Girona per l'estiu. També volem fer una jornada de portes obertes de futbol femení per introduir el futbol femení a les Roses. Sí que tenim aquests petits reptes d'expandir-nos, per dir-ho d'alguna manera, una miqueta més. En motiu del centenari del naixement de l'agrupació esportiva Roses, el club ha fet una nova samarreta commemorativa per a aquesta temporada que serà presentada properament.